3 quarts i pràcticament 2 minuts de tota la nit. L'empresa lleidatana ICG Software presenta aquests dies les seves novetats tecnològiques a Nova York, en el marc de la fira Retail Big Show, una de les més importants dels Estats Units. Anem, doncs, fins a Nova York. Rosa Pujol, bona nit. Després de 6 anys d'haver entrat als Estats Units per Florida, els responsables d'ICG Software creuen que ha arribat el moment d'expandir-se al mercat nord-americà. El primer pas és donar-se a conèixer, cosa que fan a través de les fires com la d'aquests dies a Nova York o la que celebrarà el mes de maig a Chicago. El seu fundador i president, Andreu Pi, explica què és el que tenen ells millor que les companyies nord-americanes. La facilitat de treball. La majoria de fabricants d'aquí el que tenen és un producte molt més complex, perquè és un producte fet des de fa molt de temps i no ha promocionat. Nosaltres el que estem oferint és un producte que és molt sòlid i, a més, és molt atractiu. ICG Software va néixer de la mà d'Andreu Pi ara fa 25 anys. Des d'aleshores no ha deixat d'innovar i crear tendències per donar als seus clients un sistema integral d'informatització fàcil, ràpid i precís. Des de la seva seu a Lleida ven el producte a més de 40 països i s'ha traduït a 14 llengües. Els seus plans de futur són, a banda de conquerir el mercat nord-americà, entrar als països àrabs i asiàtics.